ha anunciat en diferents ocasions que volia augmentar les dues quarterades per poder construir fora vila. I ha dit per activa i per passiva que potser ho passaria a 4, a 5, i això suposa un greu perjudici econòmic per les famílies de Mallorca, perquè molta de gent ha heredat, altres han comprat dues quarterades a dins sòl rústic i té l'expectativa de que un dia ells, els seus fills o els seus nets, hi puguin fer una caseta per poder anar a disfrutar i per poder disfrutar del camp de Mallorca. Per això nosaltres dèiem que no augmentarem aquestes quarterades perquè no volem fer mal en el patrimoni dels mallorquins i de les mallorquines. I per altra banda, aquest pacte d'esquerres, en l'anunci d'augmentar les dues quarterades, quin ha estat el seu efecte? Ha estat un efecte totalment contrari en els que perseguien. Durant aquests 2 darrers anys en el Consell de Mallorca s'han donat 1.114 llicències per construir xalets a fora vila, i aquest pacte que se diu que és proteccionista i que se diu que és ecologista, per tant, ha estat tot el contrari. Ha cremat més fent que mai a Tirme i ha donat més llicències per poder construir a dins sòl rústic. Per tant, nosaltres dèiem tranquil·litat a la gent de Mallorca, si governa el Partit Popular no s'augmentaran aquestes dues quarterades per poder construir dins sòl rústic comú.